vam aconseguir amb la plaça de les dones del 36 era un recordatori i homenatge a les dones del 36, aquelles dones que van ser algunes empresonades, d'altres van patir l'exili. És una plaça que és molt maca i en el moment que se li va poder donar el nom de les dones del 36 es va creure convenient d'aprofitar per fer un espai on la programació fos feta des de la vessant de dona. El que és les activitats de festa major de la plaça de les dones del 36 les organitza el districte de Gràcia, que és el que, diguem-ne, econòmicament aporta el pes de lo que pugui costar, amb el Consell de les Dones del districte. Aquest any hem decidit, des del Consell de Dones de Gràcia, treballar la corresponsabilitat aprofitant les festes majors de Gràcia. El punt d'informació i atenció a la dona ha fet un treball d'assessorament en perspectiva de gènere en l'organització d'aquestes activitats a la plaça de les Dones del 36. Tenim informació de quines artistes treballen des d'una perspectiva de gènere. Tant els contes que es realitzarà, la dansa, tot és creació femenina. Tenim 2 jocs de corresponsabilitat. El primer és qui fa què, i és un joc de caixes, el repartiment de les tasques dintre de la família i per qui té més volum de tasques. I el segon és el joc de la rodeta, que els nens dibuixen les tasques i els noms de la família i veuen una mica quin és aquest repartiment de tasques dintre de la família. La corresponsabilitat encara avui és que estem anys llum d'aconseguir-ho. A partir de l'oci es crea tot un imaginari col·lectiu en el qual crea cultura, crea educació. Les persones agafen estereotips, agafen formes de com relacionar-se entre els uns amb els altres. Llavors és important tota aquesta vessant cultural que hi hagi uns referents positius o almenys de reflexió perquè hi hagi una millora. Una societat no hauria de tenir un Consell de Dones, hauria de tenir un Consell de Ciutadania. Homes i dones iguals, interessats en els problemes de la ciutat. El Consell de Dones de Gràcia es podria considerar que és un espai majoritàriament de treball, de dones, obert a la gent del barri. Hi ha un grup de dones a títol individual que ens trobem, fem consells cada 2 mesos, i després també hi ha els representants de les entitats que tenim a Gràcia. Fem una espècie d'examen de què passa en els barris, en combinació de cara a l'Ajuntament, fem propostes, elaborem plans. El que ens interessa és que la gent agafi la consciència de que encara hi ha desigualtat. L'aprenentatge que es pugui treure de treballar amb d'altres, no només dones, amb les altres persones, amb les quals s'interessin per aquests temes socials, és absolutament positiu. Et converteixes en una millor persona.